Hola, anem a resoldre el quart problema. Diu, tenim una grua a un extrem que a un extrem del seu braç, això és el quart problema, tenim una grua que a un extrem del seu braç té un pes de 500 newtons situat a 3 metres del punt de recolzament, ¿vale? O sigui, 500 newtons situat a 3 metres del punt de recolzament. A l'altre costat del punt de recolzament, o sigui, l'altre costat, el costat oposat, hi tenim situat un objecte que volem aixecar que té un pes de 5.000 newtons, que està aquí dibuixat en blau, ¿vale? Situat a 5 metres del punt de recolzament, o sigui, a 5 metres. El motor exerceix una força cap a dalt a 1,5 metres, hi ha un motor que exerceix una força cap amunt, 1,5 metres de fulcre, al mateix costat de l'objecte que volem aixecar, o sigui, cap aquí. ¿Vale? Al costat de l'objecte que volem aixecar, aquí fem una força amb un motor cap amunt. Calcula la força que ha de fer el motor per aixecar el pes aquest. Bé, recordem les fórmules que tenim ja d'equilibri que hem usat diverses vegades, d'equilibri d'una palanca. Recordeu que la suma de forces igual a 0 també és una condició d'equilibri necessària, però com que la barra és rígida i la barra suporta cada un dels pesos i de les forces que actuen sobre ella, i els pesos igual i resisteixen a les forces que se fan mútuament, doncs cada un d'aquests cossos està en equilibri, ¿vale? Per tant, suma de força igual a 0 per cada un dels cossos i dels punts on hi ha una força que actua. Vale. Per tant, únicament hem d'usar que la suma de moments que fan girar en un sentit ha de ser igual a la suma de moments que fan girar en sentit contrari. I recordem que el moment és força per distància. ¿Vale? Bé, calculem en vermell, he dibuixat aquí les forces que fan girar la palanca en un mateix sentit, que són la força del motor per un cantó, que fa rodar la palanca en sentit antihorari, i també aquest pes de 500 newtons també fa girar la palanca en el mateix sentit que la força del motor. Per tant, i a més fan girar la palanca en sentit contrari. Per tant, aquestes dues forces tenen el mateix, diguem que actuen de la mateixa manera en quant a moments, fan girar cap al mateix cantó. Per tant, en moments tenen el mateix signe, els podem sumar. El pes, cada un dels moments aquests, degut al pes de 500 newtons multiplicat per la distància fins al punt de recolzament, que són 3 metres, més la força que fa el motor, que no sabem quina és, multiplicat per 1,5 metres, que distància des d'on s'aplica la força fins al punt de recolzament. Anem a veure l'altre costat, que he dibuixat en color blau, i que són les forces, moments que fan girar la palanca en sentit de les agulles de rellotge, en sentit horari. Vale, són moments iguals a pes per la distància de l'objecte al punt de recolzament, i això 500 newtons multiplicat per 5 metres. Vale? Després el que fem és senzillament passem aquí i igualem els moments de la part que fan, o sigui, els moments que fan que girin en sentit contrari, que són aquests, 500 newtons per 3 metres més la força per 1,5, ha de ser igual als moments que fan girar en sentit horari la palanca, igual a 5.000 newtons per 5 metres. Val, això, aïllem aquest terme de força multiplicat per 1,5 metres i ens quedarà 5.000 per 5 metres, i això el que hem de fer és treure aquest terme d'aquí. I aquest terme està sumant en aquest altre terme d'aquí de força per 1,5 metres, per tant hem de restar de tots els membres 500 newtons per 3 metres. Fem el mateix, fem això, restem 500 newtons per 3 metres a tots dos costats. Al primer costat 500 newtons per 3 metres menys 500 newtons per 3 metres quedarà 0, i a l'altre costat ens quedarà menys 500 newtons per 3 metres. El que fem és, bé, ara per passar d'aquí a aquí el que fem és senzillament nosaltres podem saber la força del motor, per tant, i la força del motor està multiplicada per 1,5 metres, per tant dividim tots dos membres de l'equació, de la igualtat, per 1,5 metres. Fem aquestes operacions d'aquí dalt, 5.000 newtons per 5 metres
són 25.000 newtons multiplicat per metre, menys 500 newtons per 3 metres són 1.500 newtons per metre. Això té les mateixes unitats que això, per tant podem fer la resta i ens dona 23.500 newtons per metre, dividit per 1,5 metres. El metre dividit per metres es queda l'unitat i ens queden 23.500 newtons dividit per 1,5, que són 15,667 newtons aproximadament de força que ha de fer el motor per aixecar aquest pes de 5.000 newtons. I això és tot per aquest problema.